Batuca de salvaguàrdia. Sortim de l'aparcament de Vado de l'Hospital, passarem pel pla de l'Hospital i seguirem un tros al GR. De seguida el deixarem i ens desviem a l'esquerra. Pugem per la canal de Penyablanca, fins al puerto de Benàs. Una bifurcació a l'esquerra fins al cim del Salvaguàrdia. Baixarem fins al port de Benàs i a la bifurcació ens dirigirem a l'esquerra, on podrem veure les restes de la pleta de la Casa Cabellut. Passarem per les Marrades i, sense arribar a la Basurta, seguint el GR que ens porta des del coll, arribarem al punt de sortida. Sortim d'hora, doncs les previsions meteorològiques no són gaire bones. Passem per davant de l'Hospital de Benàs. Travessarem alguns rierols i alguna palanca, creuant els plans de l'hospital, fins que trobem una palanca de fusta. Seguim el sender, trobem una cruïlla a l'esquerra, que anirà al Portillon de Benàs. És la nostra cruïlla. Per la dreta és per on vindrem. Remember those walls I built? Well, baby, they're tumbling down. They didn't even put up a fight. They didn't even make a sound. I found a way to let you in, but I never really had a doubt. Standing in the light of your halo, I got my angel now. It's like I've been awakened. Every rule I had you breaking. It's the risk that I'm taking. I ain't never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. You know you're my saving grace. You're everything I need and more. It's written all over your face. Baby, I can feel your halo. Comencem a veure el massís de la Maladeta. A poc anem guanyant alçada per un empinat camí que van fent zigue-zagues. El corriol ens dirigeix a Penyablanca, un enorme mur rocós. Al principi caminem per un prat fins a arribar a la part més espectacular, un camí tallat en roca viva del segle XIV. Entre la boira veiem la Forcanada. I've been awakened. Every rule I had you breaking. The risk that I'm taking. I'm never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can feel your halo. Ja podem contemplar l'Aneto i el sector de les Maladetes. Un cop superat el tram més costerut, el sender va girant al nord, pujant diversos esglaons i aconseguint una petita vall, que ens portarà directament al port de Benasc. Al port de Benasc hi ha una bifurcació, nosaltres prenem la de l'esquerra, i després de diverses llaçades seguides arribem al Portillon de Benasc. El Portillon de Benasc fa frontera amb França i Espanya. És un excel·lent mirador del massís de la Maladeta i de França, però avui la part francesa completament tapada per l'espessa boira. Seguim el nostre camí per un sender per praderies herboses que passa enganxat a la paret rocosa del Salvaguàrdia, després de passar un tram rocós. El camí continua fins a arribar a un pas delicat, una zona molt aèria i exposada, on un cable d'acer ajuda a superar el camí. Remember those walls I built?
baby, they're tumbling down, and they didn't even put up a fight. They didn't even make a sound. I found a way. El camí va pujant per una carena a molta pendent fins a arribar al cim del Salvaguàrdia. In the light of your halo, I got my angel now. It's like I've been awakened. Every rule I had you breaking. It's the risk that I'm taking. I ain't never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. You know you're my saving grace. You're everything I need and more. It's written all over your face. Baby, I can feel your halo. Pray it won't fade away. Les vistes des del cim són del millor de tot el Pirineu, però avui només tenim una visió de 180 graus o menys. Però no ens podem queixar, la imatge que tenim a davant és insuperable. Hit me like a ray of sun, burning through my darkest night. You're the only one that I want, think I'm addicted to your light. I swore I'd never fall again. La Tuca de Salvaguàrdia, de 2.738 metres, és una bonica i escarpada muntanya, que exhibeix la seva piràmide rocosa sobre el famós pas del Portillón de Benasc, o de Benes, de 2.444 metres. Port mític com pocs. Ha conegut el pas de viatgers, pelegrins i mercaderies, després de la retirada del mantell nival. La Tuca de Salvaguàrdia és una muntanya senzilla i que ofereix probablement la millor panoràmica del massís Àneto Maladeta, de manera que el seu valor, com destacar-la la talaia del súmum pirinenc, serà valorada pels muntanyencs i excursionistes. Després d'haver gaudit de les vistes i descansar, baixem pel mateix lloc fins a arribar a l'altre cop al Portillón de Benasc. I en la bifurcació ens dirigirem a l'esquerra, on podem veure les restes de la pleta de la Casa Cavallut, la qual va ser, durant el segle XIX, refugi dels muntanyencs francesos que pujaven des de Banyeres de Luchon. Gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. You know you're my saving grace. You're everything I need and more. It's written all over your face. Baby, I can feel your halo. Pray it won't fade away. See your halo. Through my darkest night, you're the only one that I want, think I'm addicted to your light. I swore I'd never fall again, but this don't even feel like falling. Gravity can't begin to pull me back to the ground again.
been awakened. Every rule I had you breaking. The risk that I'm taking. Un cop passat un petit turó, tenim unes excel·lents vistes del port de la Picada i dels Aigualluts. I'm surrounded by your embrace. Baby, I can feel your halo. Pray it won't fade away. See your halo, halo. Seguim el descens, fent zigazagues, pel camí de la zona de les Marrades. Estem a sobre mateix del Plant d'Estant. Passem a tocar Plant d'Estant. Després, posteriorment, per un petit bosc de pi, ens conduirà per un ràpid descens a la cruïlla que hem deixat al dematí. Fem una parada a les restes de l'antic hospital, del segle XVI. Només ens queda resseguir el camí per arribar a l'aparcament del vado de l'hospital i donar per finalitzada la ruta.